moltes similituds entre l'estratègia que està articulant l'extrema dreta actualment i la que ja va articular una extrema dreta que estava encara inserida dintre del que era el Partit Popular i altres organitzacions, i que fou a partir de l'11M, de l'atemptat terrorista a Madrid. En primer lloc, en posar en qüestió la legitimitat del govern que va sortir d'allà, que va ser el govern de Zapatero, després qüestionant també inclús el relat oficial sobre els atemptats i després l'ofensiva en el plànol, diguem, moral. Es van caracteritzar per fer una batalla constant contra l'avanç de drets, el dret a l'avortament, la llei de memòria històrica, per exemple, i després, evidentment, tota aquesta campanya que hi hagué a nivell estatal, sobretot centrat en qüestions més nacionalistes. I, per tant, això sí que fou una mica l'inici de l'escletxa que es va obrir a la dreta espanyola, que donaria lloc després a aquesta escissió de l'extrema dreta que havia estat fins ara molt ben acollida dintre del Partit Popular des dels temps de Fraga. Amb l'arribada de l'extrema dreta a les institucions a partir de 2018, sobretot amb força, encarnat amb Vox, es repeteixen alguns dels elements que ja van viure durant el govern de Zapatero, i és, en primer lloc, posar en dubte la legitimitat del govern. Hi ha una gran part dels votants de Vox que han vist amb Ayuso encarnades les idees que defensava Vox. El no creixement de Vox a Madrid respon també al perfil d'Ayuso.